El dissabte 4 de juny, els nens i nenes que formen l'Escola de l'Esbart Sant Cugat han celebrat a la plaça d'Octavià la festa final de curs del grup en dansa. Després de 2 anys sense poder realitzar-la al carrer, enguany han tornat amb el seu espectacle En Dansa Plaça. Durant la mostra, els més petits han ensenyat als seus familiars i amics el que han après durant el curs 2021-2022. Els primers en ballar han estat els grups de dansa de les escoles de primària i els més petits dels grups de l'Esbart. La jornada ha acabat amb la ballada dels més grans i una botifarrada popular.